Celebre poder agafar-te del bracet, avillades a la nova moda. Ens mirarem amb complicitat, esbrinant somriures fugits de dins, per l'espontaneïtat del moment, per l'emoció que sent la primera vegada de qualsevol cosa. Ens agafem fort. Brosses de temporada envaint els testos, arrencades per desconeixement de les propietats. Cercles de vida infinits, passatgeres ocultes en la terra, venen senzillament a recordar-nos que a fora tot continua. Ara reprenem les tasques. Sabrem on posar els límits i que se'ns respecte, acceptant-nos com som? Tal vegada continuarem produint sense introspectiva de l'humà que portem dins. Tornarem a sentir-nos diferents, insòlitament desencaixats del món que ens envolta. Oportunitat d'aturar aquesta roda, oportunitat per capgirar els punts finals, fortalesa i feblesa, dualitat que tatua diferències. Volen explicitar estratègies i engestir-les. El camí no és l'adequat mentre et jutge. Economia del bé comú, l'única manera sostenible per resistir en l'extinció d'aquesta espècie. La lluita ara s'enraona en l'individu. Vot sense urna, vot per natural coherència. El pànic munta de l'estómac a la gola. Els pensaments cobreixen la matèria. Què passarà si solta el segur de la cadira mentre està en marxa l'atracció d'aquesta fira? Difícil és tallar els fils d'aquest titella. Som molts o pocs els que ho pensem? No vull saber ni tan sols el percentatge. Sols remenar el líquid mort.